Hola a todos, mi nombre es Julia Capomaggi, soy profesora asociada del Departamento de Proyectos Arquitectónicos de la Universidad Politécnica de Catalunya. Hola, sóc el Lluís Ortega, professor distingit de recerca Beatriz Galindo, del Departament de Projectes d'Arquitectura, i els dos formem part de Protos, un grup de recerca en Constitució, també vinculat al Departament de Projectes. Avui us volíem presentar la nostra col·laboració que hem arrencat des de que va començar el confinament amb la xarxa Coronavirus Makers, que és una xarxa que s'ha constituït per poder produir i distribuir peces hospitalàries impreses en 3D. És una xarxa que des del seu començament ha anat perfeccionant els seus mecanismes de comunicació i distribució i en aquests moments té tot un grup de gent, individus, gent vinculada a la universitat, però també particulars, que contribueixen des de les seves impressores per produir i per poder ajudar en les necessitats hospitalàries que hi ha en aquests moments d'emergència. Nosaltres, des de la nostra impressora 3D, estem produint aquestes màscares, que són unes màscares convalidades pel Departament de Salut, i el que fem és rebem els arxius, imprimim, i després hi ha una xarxa de distribució que els ve a buscar i els reparteix pels centres hospitalaris. Tenim una capacitat de producció en la nostra impressora particular d'unes 15 peces al dia i esperem que podem ajudar al màxim de la nostra poca capacitat que tenim des del confinament, però dintre del que es pot fer per poder ajudar en aquesta xarxa a fer una contribució més substancial. Em sembla que és una manera de treballar que s'ha constituït per una emergència, per una necessitat, en aquest cas una situació molt difícil, però esperem que quan la situació millori sigui un exemple de potencials col·laboracions tant de recerca com de producció en un futur immediat.